Fa molt de temps, en una galàxia molt, molt llunyana. En l'episodi anterior... Ara sí ens ataquen! No ens en sortirem! No hem de renunciar. Hem de lluitar, míster. Només hi ha una persona que ens pot ajudar. Ajudar-nos podria ell. Vinga, companys! Que la força us acompanyi. Gràcies, míster! Que la gorda no els escanyi? Però quines tonteries dius? Episodi 3. El mestre Yoda. La base rebel és atacada per l'Imperi. Tot sembla perdut. Per sort, uns quants rebels amb l'ajuda dels robots Núñez E2 i C3 Gaspar han pogut escapar. I ara van a buscar l'única persona que els pot salvar, el mestre Yoda. Mentrestant, jo vaig a fer uns canelons. Algú sap algun truc perquè no es facin grumolls a la salsa beixamel? No, president, encara no. No, president, encara no. No, president, encara no hem arribat. Ei, que falta molt. És que va arrossegant els baixos per terra i es farà malbé. Home, doncs, segons aquestes indicacions, ha de ser aquí. La dona immòbile! Mira, preguntaré a aquella amable vilatada allà. Bon dia i bona hora. Que em podríeu indicar on viu el mestre Yoda, si us plau? Va! El maestro Yoda lejos de aquí vivir. Encontrarlo imposible es. Adéu, mestre Yoda! Yoda, vagi bé. Adéu. Qué giro, ¿eh? Con el culo quedado torcido os habéis. Mestre Yoda, ajudeu-me a dominar la força, si us plau. He de derrotar l'Imperi. Faré el que faci falta, Entrenaré el temps que calgui, si us plau. Oh, el temps que calgui. Només tenim 5 minuts, perquè hem aparcat la nau a la zona blava. Ay, la fuerza. El camino al saber chupado es. Salta la pata coja. Dale al colleja al dorado robot. ¿Cómo te sientes? Què? Ja està? Ja sóc el mestre Jedi? No, esto era para irme yo. Però, sisplau, jo vull aconseguir dominar la força. Está bien. El secreto en la concentración está. Tienes con concentración de mente que el golpe parar. ¿Entendido tú has? Sí, mestre. Concentrado tú te has. Sí, mestre. Otra vez probar. Pari, però què fa? Tú decir que aprender a la fuerza quería. No, a la força no. Aprendre la força. ¡Bah! Pues dilo antes, que tonto pareces y plata no es. Tontería de la fuerza, dejar debes. Y este pistolón mega ultrapotente 343, coger. Con esto, la estrella de la muerte destrozar podràs. Gràcies, mestre. Anem a carregar-nos l'Imperi. Per cert, un home tan savi com vostè hauria de parlar millor. L'ordre correcte de les oracions és subjecte, verb i després els complements. Primer el directe, després l'indirecte, després els circumstancials. Anda, el mierda del listo. En el proper episodi... ¿Qué hacen estos baratos? A destrossar-vos vingutem. Hoy sí, qué miedo. No tenéis ninguna oportunidad de vencernos. Això ja ho veurem. Continuarà